Vaig a presentar aquest projecte. L'Associació de Veïns complim enguany 40 anys, però volem celebrar-ho en tots els veïns i veïnes de Benimaclet. Este projecte l'ha fet l'associació, però també comptant en altra gent que no era de l'associació, que ara ja s'han fet, que han treballat, i que és un projecte obert, que ho necessitem a tots. Necessitem fotografies, necessitem jocs, necessitem per a contar al final tota la història del poble de Benimaclet. Benimaclet té el seu origen en una alqueria. La vida dels seus habitants ha estat sempre estretament vinculada a l'horta com paisatge i com medi i forma de vida. La cultura de l'horta impregna tot Benimaclet i està directament relacionada a la memòria dels sabors i els olors. Per les seues sèquies, d'aigua molt clara abans, passaven anguiles en algun temps, i nosaltres hem volgut recuperar la història de la memòria oral, visual i gràfica i escrita del nostre barri. Nostra idea és donar a conèixer els rincons, llocs i fets que han anat definint la història del nostre entranyable barri de Benimaclet. En aquesta primera etapa hem disposat de 50 plaques, però el projecte està obert a tots els veïns i veïnes del barri. Desitgem la vostra col·laboració per ampliar aquest projecte. Altres 50 plaques estan a l'espera de les vostres aportacions. Sou vosaltres el que millor coneixeu el barri i per això fem aquesta crida per a demanar la vostra ajuda. Dos són les maneres d'accés a la informació física i virtual integrades en la pàgina web www.benimacletcompte.com. Trobareu un codi QR per accedir amb els vostres telèfons mòbils, si teniu aquesta aplicació, i accedir a la informació de la pàgina web, i amb treball i la lliure imaginació fer possible projectes com aquest que puguen servir per fer més habitable i humà el nostre barri de Benimaclet. Que ahí hi ha unes samarretes que, si us agraden, que són les que portem, per un preu normal se pot comprar, si voleu. I així n'ajudareu també al projecte. I passe la paraula a Alba. No. Y es que Benimaclet, otra característica es que tiene un entramado asociativo muy fuerte. Vemos que tiene, pues, Benimaclet Viu, como hemos visto en el pasado día 21, que trata de recuperar tradiciones. Benimaclet Entra, que es un entramado también asociativo de lugares culturales, la Asociación de Vecinos y Vecinas, como bien estamos aquí, que lleva ya 40 años trabajando por el barrio, la Clavaría Santísimo Cristo de la Providencia, como hemos nombrado antes, que proviene de esa cofradía de 1548, imaginad la gran historia que tiene. A partir de ahí es cuando decidimos colocar placas como la que veis. Decidimos colocar placas en lugares emblemáticos, lugares algunos que han desaparecido, como podéis ver esta hora, hablaremos un poquito de su historia. De aquí que este proyecto somos todos, nos empeñamos mucho en decir esto porque realmente nosotros no podríamos hacer este proyecto sin toda vuestra ayuda. Bueno, pues buenas tardes. El proyecto, como hemos comentado, pues nació hace más o menos un año y claro, teníamos que darle nombre y teníamos que hacer un logo que lo definiera o lo hiciera reconocible. Hemos organizado, pues, esta página web que aquí tenéis un poco la imagen principal, ¿no? La imagen de entrada a la misma. Os invitem a que entreu en la página web, que es una pla web, poder entrar en ella y poder veure no tota la història del barri, però sí part de la història que anirem fent més enllà, si vosaltres ens ajudeu. I és un projecte que ens agrada moltíssim. Estem agraïts també als veïns i veïnes que haveu col·laborat i, com haveu dit els tres i tornem a repetir, volem que col·laboreu més, perquè si col·laboreu, la història de Benimaclet al final se podrà publicar i serem el barri millor del món mundial. Per nosaltres, Benimaclet és el barri més entranyable, no som pretensiosos, sabem que n'hi ha altres barris i tenen altres històries, però nosaltres volem recuperar la nostra història. I després, només que en queda, donar la paraula a tots vosaltres.
y torne a dirnos de las amarretes que les torné en Madrid. Es que es la única forma de agafar una miqueta de diners para poder comprar esa 350 palquete. Ara, la paraula la teniu vosaltres. Que mi abuela quiere leer un poema de la huerta. Vamos a ver. Mi huerta querida. Recuerdo en mi juventud que alrededor de mi casa todo era huertas preciosas, orgullo de mi Valencia. Si al pasear por la noche mirabas al infinito, el fulgor de las estrellas te hacía quedar dormido. Qué bonito estaba el cielo en noches de luna llena. Yo disfrutaba soñando y creía que mis manos llegarían a cogerla. Las estrellas juguetonas reían de mi inocencia, pero no pude cogerlas por mucho que me esforzara. Era un aire limpio y puro. Respirando aquella brisa bajo estrellas y la luna, me sentí protagonista. Daba gracias a la vida de disfrutar esa paz. Y pienso, Señor, qué pena que esto tenga que acabar. Las estrellas rutilantes se movían sin cesar. Creía que me invitaban para que fuese a jugar. Al despertar de mi sueño, vi que no estaba en mi cama, sino que estaba sentada sobre la hierba mojada. El rocío de la noche hacía brillar la huerta y a la salida del sol no has visto cosa más bella. ¿Dónde está ahora mi huerta? Con su luna y las estrellas. Seguro que nunca más yo podré volver a verlas.